Bona tarda a tots. Llegiré un poema de Miquel Martí i Pol que, si visqués aquest any, faria 95 anys d'edat. El títol és Meditació última. Ara és hora de dir que el poble persisteix amb les cases vestides on no hi havia cases, en els arbres que creixen on no hi havia arbres, les noies que estimen per primer cop, en tot allò que comença. Ara és l'hora de dir, ara és l'hora de recordar que el poble persisteix en els carrers amb empedrat antic, en el pont i en l'església que han conegut tota la gent del poble, en tot allò que remembra el passat amb un esforç vigorosament actual. Ara és l'hora de dir que el poble persisteix en les paraules que inventem cada dia, amb la gent que estimem i en la gent que odiem, en la rutina de la feina i en la rutina de la llar i els fills. Ara és l'hora de dir, ara és l'hora de recordar que el poble persisteix en tots nosaltres, en cada un de nosaltres, i que tot allò que hem fet i tot allò que hem desitjat és l'essència mateixa del poble indestructible.